com vaig conèixer Manuel Canals i Formiguera, clar, tenia una formació, podríem dir així, general sobre la història del catalanisme. Em va impressionar el caràcter així decidit i una mica contra els grans consensos i la seva capacitat de decisió i marcar una línia diferent. Això em va portar a fer un article que vaig poder estudiar el seu pensament nacionalista, publicat a un butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. I a partir d'aquí vaig anar descobrint no només la seva trajectòria catalanista, sinó la complexitat dels temps que va viure i de la proposta política que va fer pel nostre país. Té un petit inconvenient, i és que arriba a confondre a vegades el que ha llegit amb el que pensa. Aleshores, al llarg del que he anat llegint i escrivint, ara ja no sé si el que proposava Carrasco jo ho pensava abans o al revés. He fet un petit embolic. I en certa manera, podríem dir, després d'haver fet el llibre, veig la realitat social i econòmica del nostre país amb uns ulls més propers als que ell veia que no pas abans. Dos aspectes. Un, la importància de la paraula donada i el compromís amb la ciutadania per ser un bon polític, i l'altre és que la consciència nacional ha d'anar vinculada a una voluntat d'alliberar la nació. Desvincular un aspecte de l'altre fa que el resultat acostumi a ser de resultat, de certa manera, sospitós.